El mot del dia. Parpallol. El parpallol és un insecte molt bonic que vola durant la primavera. Existeixen parpallols de molts colors i tots són diferents. Tenen dues antenes i unes potes i dues ales molt boniques. Escriurem la paraula parpallol. Sentim el so P. És la lletra P. com papa, una barra i una panxa. Pa. Sentim el so A. És la lletra A. com Agustí, puja, baixa i una barra al mig. Par. Sentim el so R. És la lletra R. com rateta, una barra, una panxa i un peu. La barra s'ha de fer des de dalt fins a baix. Una barra, una panxa i un peu. Par, p, p. Sentim el so P. És la lletra P. una barra i una panxa. Com pebrot. Per, pa. Altre cop sentim el so A. És la lletra A. com aba. Puja, baixa i una barra al mig. Parpall, ll. Sentim el so ll. És la lletra L. ella. Com lleó, com Llorenç. Són dues L's. Una barra, una peu, una barra, un peu. Parpalló, o. Sentim el so o. És la lletra O. és una rodona. Parpallol. Sentim el so L. És la lletra L. com Lucila, una barra i un peu. Ara ho escriurem amb lletra lligada. La P, la A, la R, una altra P, una altra A, la L, la O i la L. Parpallol. Us ensenyarem com dibuixar un parpallol. Primer de tot, al mig del full li farem el cos. Després li fem un cap, una rodona, amb els ulls i la boca. Dues antenes al cap. I ara farem les ales. Les ales han de ser simètriques. Això vol dir que han de ser igual d'un costat i de l'altre del cos. Fem primer una forma d'ala i una altra que se'n va fins al cos. De l'altre costat fem la mateixa cosa. I ara podeu decorar el vostre parpallol fent els mateixos dibuixos d'un costat i de l'altre. Molt bé! I tu, que en saps de dibuixar un parpallol?